Hola a tots i a totes, torno a estar aquí i avui us porto un vídeo que espero que us agradi moltíssim. És un vídeo una miqueta diferent de tots els que he fet anteriorment i res, espero que ho gaudiu molt. Jo he gaudit moltíssim i m'ho he passat superbé editant-lo i sobretot fent-lo. I res, ja sabeu, si us ha agradat, doneu-li un bon like i també, subscriviu-vos al meu canal. Comencem el vídeo! Doncs en el vídeo d'avui us porto 15 trucs per ser més eco-friendly. El primer objecte és la famosa copa menstrual, que m'he fet un fart de parlar sobre aquesta copa menstrual. Fa més o menys un mes vaig penjar un vídeo relacionat, parlant sobre la copa menstrual, tots els seus beneficis, per què utilitzar-la, com posar-te-la, les talles, responent preguntes també, així que no us explicaré què és la copa menstrual perquè teniu el vídeo. Us el deixaré per aquí, si no us el deixaré a baix on hi ha tots els links i tal, dels objectes que aneu veient al llarg d'aquest vídeo. El segon producte que us porto és els discs desmaquillants reutilitzables, com aquests. Aquests són comprats i també us els podeu fer, com aquest. El que és molt interessant d'aquest producte és que tu ho utilitzes i no cal aigua micel·lar ni aquestes coses, i amb l'aigua es treu el maquillatge molt ràpid, cosa que jo no em pensava. Tu ho utilitzes, et treus tot el maquillatge, veureu que tot això es queda bastant negre, però després els hi podeu passar una aigua i es va traient, i després ho vas posant aquí. I quan ja en tens uns quants, ho poses a la rentadora. Si no queden negres, no, queden com més vells. I la veritat és que ajudes molt al planeta perquè es creen zero residus. I això, espero que us els compreu o si no us els podeu fer. Ara a continuació us ensenyo com vaig fer el meu. Doncs el tercer producte que us porto és les famoses cantimplores / ampolles de metall. Aquesta és del Natura, suposo que les haureu vist moltíssim perquè ara s'ha posat de moda. Trobo que és un producte que s'ha utilitzat durant molts anys, que és la típica, o sigui, pots utilitzar la típica cantimplora, serveix igual. És un producte reutilitzable, lògicament, i així t'estalvies de comprar ampolles d'aigua. Pel medi ambient no afavoreix gens perquè són ampolles d'aigua de plàstic, acabaran als rius, als mars, als boscos i no va gens bé pel planeta, així que és una bona idea comprar-la perquè t'estalvies diners i t'estalvies anar comprant ampolletes d'aigua que no van bé pel planeta. Doncs ara us explicaré un truquet que jo porto tota la vida utilitzant, que és guardar l'oli de les paelles. Doncs sí, aquell el pots guardar en un pot. El que es pot fer amb aquest oli és fer sabó. Fer-lo a casa és més entretingut, però crec que és una experiència que pot ser molt divertida. També el que es pot fer és portar-lo a algun contenidor especial per a aquest oli i el reciclen. Jo crec que és una cosa que no costa res perquè, vulguis que no, estem cuinant bastant sovint. Crec que és un gest que pot canviar moltes coses perquè aquest oli, si va a la pica, doncs la veritat és que, a part de que no va gens bé pel medi ambient, crec que també és una manera d'embrutar les clavegueres molt fàcil i molt ràpid.
producte que crec que pot ajudar també molt al medi ambient, doncs són aquestes bosses de reixa que van superbé i molt bé pel planeta, perquè lo típic que vas al súper i has de comprar fruita i agafes la fruita amb aquestes bosses de plàstic i la veritat és que després amb aquestes bosses, si no és que les reutilitzis, doncs les tires i és més plàstic pel medi ambient. A part de gastar bosses de plàstic inútilment, el que pots fer és no utilitzar bossa, perquè hi ha moltes fruites que no cal que estiguin protegides. Aquestes les podeu aconseguir a tot arreu, o sigui, tampoc són molt cares. I crec que és un pas molt important per no utilitzar més plàstic del que hi ha normalment. També, poden ser bosses les típiques de tela, o sigui, no cal que sigui aquesta de rejilla. No cal tampoc que us la compreu, també us la podeu fer. Anar a l'Amazon o algun lloc així com més barat, pues podeu comprar-les i podeu comprar-ne més, o sigui, a mi em venien crec que 2 o 3, així que it's worth it. Una altra cosa que podeu fer per ser més eco-friendly és comprar granel. Jo he comprat poc a granel, tot s'ha de dir, però crec que està molt bé per ajudar al medi ambient i al planeta, sobretot, perquè tot et ve amb plastiquets, o sigui, imagina't que et compres unes ametlles, o sigui, et ve envoltat en plàstic i aquest plàstic pues, el tires a les escombraries. Llavors el que crec que és molt guai és anar a aquests petits locals, fas un favor al planeta i la veritat és que també està molt bé perquè tu pots triar quan vols. Aquí a Sabadell conec jo, o sigui, no sé si n'hi ha més, suposo que sí, conec 3 llocs on es pot comprar a granel. Us deixaré les ubicacions a la caixeta d'informació, a sota el vídeo, no sé com es diu. Hi ha el Rodal, l'Ethical Market, que és nou, i l'altre es diu De la Terra a la Olla. Espero que ho proveu, és una experiència bastant divertida, bastant xula. Jo, no sé, quan vaig anar em vaig sentir molt millor i la veritat és que crec que tots ho hauríeu de provar perquè és molt interessant. Doncs el segon pastilla és molt més ecològic perquè lògicament no porta plàstic, que és com ho feien els nostres avis i àvies. Hi ha molts llocs on podeu comprar sabó pastilla. El que és eco-friendly és més car. El fet d'ajudar el planeta o el fet de no utilitzar plàstic crec que és molt millor i et sents tu mateix molt millor. Un producte que fa poc vaig descobrir és els raspalls de dents de bambú. Aquest raspall és del Natura. Us deixaré a baix també altres marques que podeu utilitzar. Crec que els meus pares se la van comprar a la farmàcia. O sigui, no canvia molt, o sigui, d'un raspall de plàstic a un raspall de bambú no és que hi hagi una gran diferència. No fa mania que sigui de bambú. Està molt bé perquè el plàstic dels raspalls de dents no es desintegren i queden per sempre. Llavors, utilitzar aquest raspall de dents crec que és molt bona opció. I els raspalls de plàstic que ja no utilitzeu o que us han quedat vells, doncs el que podeu fer és reutilitzar-los per fregar coses, per rentar. O sigui, jo el que feia era rentar-me les bambes. Abans us he parlat sobre aquestes bosses reutilitzables per anar al súper i si no voleu comprar aquestes bosses, el que podeu fer és amb les bosses que us donen al súper les podeu reutilitzar, que és el que jo he fet durant tota la meva vida. Són les típiques bosses que pots posar l'entrepà dins. Crec que aquesta mentalitat d'usar i tirar no està bé perquè hi ha moltes coses que es poden reutilitzar, que tenen una segona vida i sobretot aquestes bosses de plàstic que ni que sigui la pots rentar. Aquest plàstic, si el tires, és un plàstic malgastat, acabarà, vete a saber tu dónde. Crec que era un punt bastant important perquè potser és una cosa que no hi pensem normalment. It's good to know. El següent truc, riureu bastant o pensareu que estic bastant boja. El que faig jo normalment quan faig verdura és reutilitzar l'aigua de la verdura bullida. Sí, pot semblar bastant raro o fastigós. Us juro que és el millor del món. Llavors també això ho podeu fer amb la mongeta, amb les verdures que us agradin. També una cosa que fem a casa és reutilitzar l'aigua que ens ha quedat en els gots. En comptes de tirar-la, el que fem és regar les plantes.
I també el que es pot fer és reutilitzar l'aigua de la secadora per regar les plantes. Espero que ho proveu i ja em direu als comentaris a veure si us ha agradat o si heu trobat fastigós aquest invent estrany. Un altre truc que fem a casa és reutilitzar les samarretes velles o les tovalloles. Quan aquestes tovalloles o samarretes velles ja no les utilitzem, el que fem és utilitzar-les com a drap o com a velleta. Dones una segona vida. Les tovalloles el que es pot fer és fer-vos des desmaquillants, com ja heu vist anteriorment, i les samarretes el que es pot fer és portar-les a Càritas o donar-les a algú que coneixeu, i així no és roba malgastada, per dir-ho d'alguna manera, i els teixits costen molt de desintegrar-se perquè porten alguns plàstic, sí, no us sembla, però porten plàstic, i res, crec que és una molt bona idea. El capitalisme en si no va gens bé per al nostre planeta perquè es creen molts residus. Crec que comprar menys pot ser més feliç perquè pots utilitzar la teva roba o els teus objectes, donar-los una segona oportunitat, intentar comprar menys o almenys comprar productes que no siguin fabricats en unes condicions terribles. Llavors, comprar als llocs del barri o locals, millor dit, crec que és molt important i és un tema bastant llarg, intentar comprar menys per crear menys residus. Doncs abans parlàvem de l'aigua. Un tema bastant important és l'osmosis. No sé si sabeu què és l'osmosis. És aquesta segona aixeta que el que fa és proporcionar-te aigua molt més potable que la de l'aixeta, porta un filtre, fa que l'aigua sigui més potable, no hagis d'anar comprant ampolles d'aigua, que realment és un gast bastant important i és molt perjudicial per al planeta. Guanyes en salut i guanyes en diners i guanya el planeta. Seguint amb el tema del plàstic, el que crec que és bastant important és comprar ampolles de vidre i no de plàstic. Les llaunes són fatals per al medi ambient. El vidre és molt més fàcil de reciclar. La veritat és que hi ha una quantitat de plàstic immensa, o sigui, si t'ho pots estalviar, millor, saps? I ja per acabar us ensenyaré una aplicació que he descobert que és molt guai, que es diu Too Good To Go. Aquesta aplicació consisteix en aprofitar els productes de les botigues de menjar i que aquestes botigues no hagin de tirar el menjar que els hi ha sobrat del dia. Tu, quan vas a comprar, no saps el que hi ha dins, o sigui, no saps el que has comprat, que pot ser molt estrany perquè normalment tu quan vas a comprar una cosa ja saps el que vas a comprar, però crec que és molt guai perquè és una sorpresa. Llavors imagina't, vas a un forn, tu compres una cosa de 3,99 o 2 i pico. Llavors agafes i mires i potser hi ha croissants, potser hi ha una canya de xocolata, potser hi ha magdalenes, el que sigui, o sigui, el que aquell dia els hi ha sobrat, i no vol dir que perquè els hi hagi sobrat estigui dolent o sigui el més merdós. Et pots trobar moltes coses diferents. Crec que està molt bé perquè aprofites aliments que podrien després acabar a la brossa. Llavors ajudes als comerços i també està molt bé perquè amb aquell menjar ja tens el dinar o ja tens el sopar o ja tens l'esmorzar si vas a algun lloc tipus forn i tal. Doncs això és tot, espero que us hagi agradat moltíssim aquest vídeo, que hagueu après cosetes, nous trucs, nous productes, que espero que els feu servir, que us els compreu o que us els feu. I res, ens veiem molt aviat i ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, doneu-li un bon like, el podeu compartir, us podeu subscriure al meu canal i ens veiem molt aviat amb més vídeos.